Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest podcast avui parlarem de cirurgia solidària, perquè el pròxim mes de novembre un equip de professionals marxa cap a Kènia a treballar, en aquest cas a realitzar cirurgies. I tenim nosaltres una d'aquestes persones, d'aquests professionals, que viatjarà amb ells. En aquest cas es tracta del doctor Francesc Marçal, un cirurgià amb una llarga trajectòria en el món de la cooperació internacional que ha treballat durant més de 40 anys a l'Hospital de Santa Tecla i que el tenim avui aquí perquè ens expliqui doncs, una miqueta com va funcionar, com va anar tot plegat i, el més important, quina feina es fa i en quines condicions, perquè realment és una cosa ben curiosa d'escoltar. Així que, sense més, doctor Marçal, benvingut. Bon dia, Albert. Moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu per venir aquí. Com sorgeix aquesta idea de la cirurgia solidària? Bé, nosaltres amb el nostre ambient de cirurgia, quan te trobes als congressos, a les reunions i tal, ja es parlava de que bueno, ens agradaria anar a fer algun tipus de cooperació. I ens vam enterar que l'any 2005 un renomat cirurgià d'anglès, el professor Kitzner, juntament amb un cirurgià d'Àfrica, va fundar una charity, que no és una ONG, és una situació una mica més limitada, amb una idea d'anar a operar patologia de la paret abdominal, sobretot hèrnies inguinals, a l'Àfrica amb pacients amb pocs recursos. Copiaven la idea una miqueta d'un cirurgià argentí que el 2003 ja ho va comunicar als fòrums internacionals que havia anat dins del seu país a operar al nord del país a pacients sense recursos, a llargues distàncies de centres sanitaris i havien tingut bons resultats. Copiant aquesta idea, es anaven parlant, animant i el 2008 un cirurgià actualment molt renombrat a Sevilla, el doctor Salvo Morales, va participar en una d'aquestes missions, ens ho va fer saber a tots i tots es vam com a il·lusionar. A Tarragona hi va dos companys que el 2009 ja hi van participar, dos cirurgians de Joan 23, i jo vaig tenir l'oportunitat el 2011, disposant d'uns dies de lleure del meu hospital, després de 25 anys de treballar-hi, i vaig pensar que era el moment d'apuntar-me a una d'aquestes cooperacions. On va ser el primer lloc que hi va anar el 2011? El primer, i és el que recordes amb més il·lusió, va ser a Nigèria, concretament a l'IADE, en un hospital que es diu Sant Vincent, que buscant-ho fa pocs dies m'ha semblat que posa que està clausurat, no sé per què. Nigèria és un país amb moltes complicacions, amb el Boko Haram i tot això, i recordo que nosaltres, al novembre del 2011, ens vam trobar a l'aeroport de Heathrow, dels grups que anàvem, no érem gaires, quatre cirurgians i dues infermeres, i vam anar a Nigèria precisament a operar en aquest hospital, i jo crec que és la que et marca per totes les missions que després faràs. Quina mena d'intervencions realitzàveu? Els comentaves abans, no?, que eren cirurgies de la paret abdominal, però ens pots donar una miqueta més de detall? La idea d'aquest tipus de cooperació i del nom de la charity, que va començar amb Operació Hèrnia i actualment Hèrnia Internacional, és anar a resoldre problemes d'hèrnies, sobretot inguinals i umbilicals, amb pacients amb pocs recursos, fora distàncies llargues dels centres sanitaris i que des del punt de vista tècnic se pot resoldre en mitja hora i evites problemes com pot ser una estrangulació o complicacions que inclús deriven amb la mort. Llavors amb aquesta idea doncs, el que anem és en llocs a distàncies de centres sanitaris, organitzem les cirurgies i sobretot el que fem és aquest tipus de cirurgia. La primera sortida, com tu bé has dit, va ser Nigèria, la segona van creuar l'Atlàntic i va anar a Llatinoamèrica, oi? Sí, Hèrnia Internacional cada any publicita els llocs on teòricament s'hi pot anar, perquè això és important, anar sempre sota la bandera d'alguna organització, no s'hi pot anar per lliure. Això vol dir que des del lloc on has d'anar t'hi conviden, habitualment pot ser que sigui un bisbe, perquè són centres sanitaris que depenen de la Iglesia en alguns casos, o l'autoritat sanitària del lloc t'ha de convidar. Des d'aquí nosaltres hem d'anar avalats per la charity aquesta. Uh-huh. Quan tens tot això organitzat, després de mesos de papers i tot això, doncs, bueno, dius, aquest any podem anar a on podem anar, no? Habitualment els llocs se completen molt aviat i el que no es pot és repetir cada 15 dies al mateix lloc perquè no hi ha pacients per fer-ho. És a dir, tot i que n'operes molts, has de donar un temps per recol·lectar pacients. Clar. En aquest cas es va tocar escollir Centroamèrica, vam estar a Ecuador, a Santo Domingo de los Chasiles, o de los Colorados, i bueno, l'experiència és diferent que a l'Àfrica, però els pacients són iguals, sense recursos i sobretot molt agraïts. Doctor, entenc que aquestes operacions són completament diferents, vull dir, també des del desconeixement, aquesta mena de cirurgia solen ser ambulatoris aquí, és una cosa relativament fàcil dintre dels procediments. Bueno, jo crec que en cirurgia no hi ha res fàcil, quan és fàcil és perquè t'ha sortit molt bé, domines la tècnica i no has tingut cap complicació.
des d'un hernia inguinal a una cirurgia d'un pàncreas. Però no ha de ser el mateix fer-la aquí que fer-la allà. Sí, fem el mateix perquè el que intentem és la seguretat del pacient. I copiem, intentem traspassar el que fem aquí amb mitjans allà on no disposes del que tens aquí. Què vol dir? No tens la mateixa il·luminació, doncs has de portar un bon frontal, no tens l'aire condicionat, doncs intentes espavilar-te d'una altra manera. Les condicions ambientals no són les mateixes, però tu li has d'oferir el mateix tipus de cirurgia que fas aquí, amb la teva experiència, i després doncs, amb la seguretat sobretot del pacient. És a dir, si hi ha alguna cirurgia que per la complexitat creus que no la pots resoldre, que es pot complicar, allí no l'has de fer. I allà tenen els seus centres, encara que estiguin a dies de distància. Uh-huh. Nosaltres anem a resoldre problemes amb la mínima incidència sobre el pacient i que en poques estones pugui tornar cap a casa seva. Cambodja i Tanzània també són dos dels països on vau treballar. Com va anar? Bé, la Charity et dona l'oportunitat d'escollir centres sanitaris a tot el món, perquè de gent pobra, malauradament, n'hi ha molt, sobretot al continent africà. Però en aquest cas es va tocar a Àsia, a Cambodja, que anàvem amb dues finalitats. Una era operar en un hospital molt ben dotat, que portaven uns capellans, evangelistes, crec, sud-coreans, que estava dins de Phnom Penh. Habitualment no estem a les capitals, habitualment estem en zones molt rurals, però en aquest cas treballàvem molt a prop de la capital, dins de Phnom Penh, però anàvem amb dues idees, treballar i fer la hèrnia internacional allí, que ja s'havia fet algun altre cop, i després continuar uns dies per anar a veure un bisbe, l'Enrique Figueredo, que estava a Battambang, i anar a saludar perquè bueno, teníem ganes de conèixer com anava la seva missió, no? O sigui que aquí va ser una doble finalitat. Després d'Àsia vam tornar a Àfrica, que és on hem repetit, i bueno, no solament Tanzània, que hem estat dos cops, perquè a Tanzània anem a operar un lloc que es diu Korogwe, que bueno, quasi tots els llocs on anem estan molt lluny de l'aeroport, vull dir que estàs hores i hores per carreteres amb molt de trànsit i que bueno, realment va arrasar una mica perquè no passi res, però gràcies a Déu no ens ha passat mai res. Doncs a Korogwe tenim una cirurgiana, la Sister Abelina, que és una cirurgiana molt hàbil, i que amb el temps has vist que ha anat aprenent la tècnica de tal manera que si abans tenia moltes incidències amb l'operació, ara en aquest moment no en té cap. Hi hem anat dos cops allà a Korogwe, després hem repetit a Uganda tres cops. Uganda és un lloc que tinc un cert sentiment perquè puc dir que vam inaugurar un hospital, és a dir, una zona rural molt, molt pobra, lluny de la capital, i que per arribar-hi estàs més de 8 hores per una carretera infame, al final 40 quilòmetres de camins, i allí des d'un centre rural sense pràcticament res, en aquest moment hi ha un hospital ben dotat, on hi estan anant moltes missions, i bueno, doncs, hi hem estat tres cops. Mm-hmm. Doctor, al llarg de tots aquests anys, des del 2011 que vau començar, i després d'haver viatjat tant, a quants pacients haureu operat i potser us heu trobat algun cas que hagués estat realment complicat de fer? Vam començar, el primer que vam fer a Nigèria, te puc dir que nosaltres anàvem sense anestesista en aquell moment, teníem l'experiència i així la vam aplicar de practicar cirurgia amb anestèsia local, que és una tècnica que aquí vam desenvolupar l'any 90, junt amb el doctor Giné, quan va posar en marxa el programa de cirurgia ambulatòria, que van ser pioners aquí a Tarragona. Vol dir que hèrnies que abans estaven 7 dies ingressats a l'hospital amb aquest tipus de tècnica, que és la de la implantació d'una malla, la tècnica de l'Inchestein, l'anestèsia local, els pacients pràcticament a les 2 hores o 3 hores, un cop recuperats, se n'anaven cap a casa. Aplicant aquesta d'això, vam anar allà. Llavors, clar, limita molt tindre o no portar anestesistes o portar-los. En aquest cas, allí vam fer uns 100 i pico procediments, vol dir, no, pacients eren 70 i pico, però alguns tenien dues hèrnies. Hem anat augmentant la complexitat, perquè ens hem anat tornant no més valents, però sí més experiència. El que vol dir, però que això què fa? Que el limita que si durant un dia pots operar de 15 a 20 pacients, si fas molta complexitat, no operaràs menys. I a vegades el que t'interessa és resoldre quantitat de pacients en qualitat més que un sol pacient durant tot el dematí. Clar. Però bueno, habitualment es calcula entre 6 i 7 pacients per taula quirúrgica, que a vegades són hasta 3, per dia. Amb la qual, doncs, no sé, l'últim dia a Nigèria vam operar 24 pacients amb dues taules. Una feinada. Sí. Doctor, un altre dels temes que és prou interessant de conèixer és la facilitat, o en aquest cas potser la dificultat de poder realitzar aquesta mena de cooperació sanitària. És a dir, un metge vol realitzar un, un,
una aventura o una, en aquest cas, una cooperació sanitària com la que feu vosaltres, com s'ho fa? Ha d'agafar dies de vacances? Pot tenir l'opció d'algun permís? Com està tot plegat? Perquè si no tinc mal entès, la cosa no és tan fàcil, oi? Des de la secció de metges cooperants d'aquí de Tarragona, del Col·legi de Metges, estem lluitant per copiar una mica el model d'algunes autonomies en la qual hi ha llicències per poder anar a fer cooperació. A Catalunya ho has de treure o de les teves vacances o, en el meu cas, quan estàs jubilat. I la primera que vaig fer el 2011 era perquè disposava d'un mes de vacances de l'hospital després de 25 anys de treballar-hi. Però habitualment els companys que venen s'ho treuen de les vacances. Si continuem parlant del tema, l'autofinanciació. Nosaltres ens financem tot el viatge. Vol dir que comprem els bitllets d'avió a través d'una agència de viatges habitualment aquí a Tarragona, busquem l'hotel si pot ser per Booking o el mateix hospital ens facilita l'allotjament, paguem la despesa que representa estar allí allotjats, el menjar, i bueno, però és una mica... És un pressupost que ja tens calculat durant l'any per fer aquest tipus de cooperació. Dèiem al principi que aquest mes de novembre marxeu, i en aquest cas marxeu a Kènia. A on en concret, a Kènia? Sí, anem a Gatundu, que és una ciutat que, per el que he vist a la història i tal, va ser el lloc on va néixer el primer president de la República quan es va independitzar, Kènia. Està a unes 2 hores o com a molt de l'aeroport de Nairobi, i és un hospital que van construir el 2013 els xinesos, crec que m'ha costat més de 13 milions de dòlars, i que s'han anat incrementant en quant a volum de pacients i d'espais i tot això. Es va inaugurar el 2018 i des d'aleshores hi ha hagut grups que un cop o dos a l'any han anat a fer cooperacions. L'últim fa 2 anys hi van anar uns companys de Madrid, de Cirujanos en Acción, i en base a l'experiència d'ells hem anat traient què és el que farem. Ara portem com a més de 5 mesos, jo diria 4 o 5 mesos, d'intercanvi de connexions i de papers amb el Clip Formita, que és un dels cirurgians d'allí, perquè el que hem dit abans, no? Necessites primer un permís, una autorització perquè t'invitin, t'acomvidin, tu no hi pots anar per lliure, perquè vol dir que te preparen els pacients, 100-150 pacients que veus el primer dia entre tots per tindre a veure com distribuïm la setmana. Des d'aquí has de portar una carta de presentació, en aquest cas d'hernia internacional, i després doncs, bueno, els visats d'entrada al país, les vacunacions, la profilaxis de la malària quasi sempre a l'Àfrica, vol dir que comences a prendre el malaroni un dia abans i 7 dies quan tornes continues prenent el malarone, les teves pròpies medicacions, vull dir, és una sèrie, és complexa, però bueno, jo ara amb això he anat agafant una certa experiència i com que disposo de temps no m'importa fer-ho. Doctor, per qui no pugui conèixer o es pugui fer una idea de com és el dia a dia quan esteu treballant al camp, com és? Des que us lleveu, com funciona? Perquè comentaves que des que surt el sol fins que es pon, allí esteu fent feina i quan s'ha acabat llavors descanseu, però durant aquestes hores no atureu. Bueno, l'ambient és diferent dels hospitals d'aquí, perquè és normal, aquí hi ha una certa pressió que allà no la tens perquè allà t'organitzes tu la feina. Allà, i parlo més que res de l'Àfrica, a les 6 del matí, pum, se fa de dia com qui encén una llum i automàticament se posa tot en marxa. És a dir, que tu ja has d'estar preparat perquè a partir d'aquella hora ja tot ja comença a funcionar, no? Veus un moviment per tot arreu, crius cap a les escoles, tot marxa. Comencem entre 6 i 7 del matí, després d'un esmorzar, la dutxa que digui jo africana, que és agafar d'això d'aigua i tirar-te-la per damunt, i després de l'esmorzar posem en marxa. Uns visitem els pacients operats del dia abans, els altres van a la consulta per anar veient què farem aquell dia, els necessites preparar el quiròfan i les infermeres es preparen tot el material. Comencem a treballar, parem a l'una, a una i mitja, depenent, o ens partim per grups per continuar si hi ha cirurgies pendents, i a les 6 de la tarda habitualment intentem acabar. Però què passa? Que moltes vegades continues una mica més, has d'anar amb les uns frontals, llavors comença a veure mosquits, mosquetes, i et poses una mica neguitos. Però bueno, el millor, el més bonic és quan acabes a les 6 de la tarda o a les 7, veure els pacients que has operat i el sopar que fas amb els companys i discutir la jugada del dia. I això és durant una setmana a ple rendiment? Sí, habitualment són 5 dies, perquè nosaltres comencem, arribem als llocs el diumenge, organitzem tots els quiròfans i el diumenge no tenim temps d'operar. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres fem les cirurgies, i per dissabte al matí deixem el menys complex del que puguem fer, perquè no interessa deixar pacients complicats, i reorganitzar per la tornada. Has de tornar a organitzar les caixes que portem. Habitualment anem amb caixes de 23 quilos i portem tot el que podem de material, sobretot per fer aquest tipus de cirurgia. Vol dir que portem les malles, que he dit abans que el polipropilè és molt car i ara en aquest moment estem en polièsters, sutures si podem, anestèsies locals, anestèsies per fer l'anestèsia general o en aquest cas sedacions i bueno, medicació, tot això intentem, cada un
intentar portar el que pugui amb aquestes caixes, no dic que també hi amaguem una mica de pernil, i bueno, i amb això viatgem cap als llocs. El pas de la duana acostuma a ser sempre un moment complicat, però afortunadament no hem tingut mai cap problema. Doctor, deies tu abans, però més enllà de l'experiència del NAR, hi ha una feina prèvia, que hi ha tot el que vulgarment s'anomena paperassa a fer. Quins papers, quina documentació és necessària? Perquè tinc entès que no és una cosa fàcil. La primer de tot, bueno, hi ha d'haver algú dins del grup que s'hi pugui dedicar i organitzar-ho. Has d'enviar tots els papers que certifiquen que tu ets un metge, un cirurgià, i has obtingut el títol. Has d'enviar un certificat de bona conducta, que això ens ho trobem a través del Col·legi de Metges. Has de tindre una assegurança de responsabilitat civil i que et cobreixi també en cas d'accident. Això, afortunadament, l'Organització Mèdica Col·legial actualment i de forma gratuïta ens ho facilita. Ha sigut una cosa que hem aconseguit a través de les seccions de metges cooperants dels diferents col·legis de metges d'Espanya. Una vegada això, i tens la carta d'invitació d'Hernia Internacional que certifica l'Andrew Kisner, posa els noms dels que anem i diu que estem disposats a anar a fer, doncs, el mes de novembre, en aquest cas, una setmana de cirurgia. El local te té que convidar. Habitualment també fem un permís no de treball, sinó diguem-ne d'estada, d'allò, perquè nosaltres sempre viatgem amb visat de turista, no anem perquè no cobrem, o sigui, no anem a treballar a cobrar. Exacte, llavors no anem mai amb visat de treball. Diferent d'altres companys que van a la Índia, que van estar un mes, allò és diferent. Un pic tens tot això, comences a intercanviar correus, missatges, papers, i bueno, una vegada ho tens tot així, has d'anar acotant coses, l'últim els bitllets d'avió, que ens els han de intentar treure el més barat possible, i al final bueno, pues, fer un inventari de lo que prens, perquè a la duana no hi hagi problemes, i res, trobar-nos a l'aeroport, portem les caixes identificades amb uns logos que dissenyo jo, una gran creu roja, a l'hospital on anem, Hernia Internacional, i bueno, que ens coneixin. Doctor, anem acabant, però sí que voldria preguntar si algú que està veient o està escoltant aquest podcast s'animés a participar o digués, ostres, a mi m'agradaria potser obtenir més informació o poder acabar formant part d'aquest equip de professionals. Com ho poden fer? Bueno, doncs benvinguts els companys que vulguin participar en cooperació a través del col·legi de la secció de metges cooperants, que és una secció molt dinàmica i que reunim sovint i que intentem donar difusió. Pot obtenir tota la informació que vulgui de el que s'està preparant, no solament de les d'hèrnia, també n'hi ha de cirurgia dels ulls, hi ha cirurgies d'altres tipus, vull dir, no solament és la paret abdominal. No és un lloc per anar a aprendre o operar, sinó que hauràs d'anar amb una certa experiència, però benvingut qui vulgui cooperar o col·laborar amb nosaltres a través de la secció, tindrà tota la informació. Doctor Francesc Marçal, moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquest projecte solidari que ja fa anys que roda. Molta sort i molts encerts aquest mes de novembre. Moltes gràcies a vosaltres. Esperem que quan torneu, si no és el novembre, potser el desembre, tornar a parlar de com ha anat aquesta experiència. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. I també moltíssimes gràcies a tots els que ens veieu i ens escolteu. Ens veiem i també ens escoltem en un proper Com Podcast ben interessant. A reveure!